Molt bones a tots i benvinguts un dia més a Nintendo Hype, al vostre canal de referència de Nintendo en català. Sóc el Rodo, un dia més us porto aquí unes primeres impressions. En aquesta ocasió venim a parlar del Minabo, el Minabo que s'estrena avui mateix, no? Dia 28, sí, dia 28 d'abril, s'estrena avui mateix i és un joc que el teniu disponible, crec que està per totes les plataformes, però aquí estem parlant de Nintendo Switch. Devilish Games l'ha publicat en català, aquí veieu on hi posa idioma, el tenim en català, el tenim en rus, el tenim també en, perdoneu-me, xinès, suposo, japonès, coreà, en alemany, en francès, en portuguès, en italià, en espanyol i també en anglès. Doncs bé, anem cap a Catalunya, escombrem cap a casa i anem a provar. Jo el vaig estar jugant fa un parell de dies perquè em van enviar la clau amb antelació per poder-lo provar. Amb la meva parella, que no tenia idea de videojocs, la veritat és que no havia jugat mai, em va dir, escolta, podríem jugar un rato a la Switch, no sé què, i vaig dir, tinc el joc perfecte per tu, crec que t'agradarà. Va ser obrir el Minabo i li va encantar, tu. Veieu que tenim un munt de missions, un munt de missions, d'acord? Tenim, crec que són 25, sí, 25 missions que podem anar fent, en cada una d'elles ens demanen tres cosetes, i llavors, en pic hem completat les primeres 5 missions, llavors ja podem jugar al mode joc de vida lliure. Veieu que aquí hi posa, vale? Doncs, bueno, anem-lo a provar. Jo ja l'he jugat, em va agradar bastant, és senzillet, és interessant, i he completat les dues primeres missions, viure més de 40 anys, tenir un romanç i aconseguir 3 amics, viure més de 60 anys, tenir 3 plançons i aconseguir un barret, i ara ens toca fer la missió de viure més de 60 anys, 3 mascotes i no fer amics. Compte que aquesta se'm dona bastant bé. Anem a veure què tal. Veieu que la mecànica és molt senzilla, d'acord? Hi ha 3 interaccions possibles. Crec que la primera és efecte o... Bueno, ara ho veureu, de fet. Efecte, conversa i pertinença, d'acord? I llavors, a partir d'aquí, tenim unes barres que hem d'anar mantenint actualitzades, plenes, i una esperança de vida que es va reduint a mesura que ens fem grans, a mesura que no tenim en compte aquestes 3 barres, i llavors tenim diverses interaccions. Bueno, anem a començar. Veieu que comencem amb el Minabo, que li ficarem... Tinc el nom perfecte. Nabuf, que és una paraula d'aquestes, dels llibres de català de quan anàvem al col·le, Nabuf, i ara ja comencem amb el Nabuf. Veieu que la personalització que hi ha és nul·la, eh? En aquest sentit, cada partida que comencem és diferent, vale? No hem de preocupar-nos, només li hem de ficar nom al catxarret. D'acord? Veieu, aquí el que us deia, teniu les barres a dalt a l'esquerra, perdoneu, perquè si no encara ens començaran a baixar, les barres a dalt a l'esquerra, que tenim l'edat, tenim contacte físic, intimitat i pertinença, i llavors l'esperança de vida. Sortim amb els nostres pares, que aquest és el Geli de 29 anys, i a la dreta tenim les missions. No facis amic naps, d'aquesta ja l'estem complint. Ara només ens queda arribar a tenir més de 60 anys i 3 mascotes, d'acord? I veieu que hi ha diverses coses, coneguts, amics, germans, millors amics, romansos, llavors tenim parelles, plançons, hostils deuen ser com enemics i mascotes. Anem a veure de què va. Aquí, per avançar, apretarem el botó B, i com més ràpid l'apretem, més ràpid passarà, representa el temps i, per tant, la nostra vida. Però bueno, ara veiem que les barres poden estar, o els diagrames aquests de colors, poden estar de 3 colors diferents. Ai, de 2 colors diferents, perdó, verd o vermell. Com més verd, més possibilitat hi ha que la interacció surti bé, d'acord? I veureu ara he clicat el botó X per fer una mica d'intimitat, i em respon positivament, per tant la barra se'ns ha omplert. Amb el botó de l'analògic, amb l'L, podem seleccionar diferents naps. Ara, com que només hi ha aquest, doncs estic omplint tota la barra, però ara veig que... Ui, he apretat sense voler. Doncs veus, ens baixa la barra. Per tant, podem reaccionar de 3 maneres. Indiferència. Vinga, seguim. Ara anirem avançant una miqueta perquè... Veus que la barra del cor no està massa per la labor, el nostre progenitor, i veieu que està baixant la barra de contacte, ja hem fet un any, ja comencem a caminar, bé, i ara ens trobem amb un desconegut, desconegut. Hem dit que no hem de fer amics, per tant, el podem tenir com a conegut, però com que no ens interessa, passarem d'ell i anirem a qui ens doni una miqueta de carinyo, Veieu que aquí, ara ja, quan pugem de nivell, o quan passem a etapes de la vida, ens donen algunes característiques específiques. En aquest cas, ens posava que es redueixen les nostres necessitats un 10% més lent, d'acord? Bueno, aquí aquest desconegut, també passarem d'ell, ens interessen les mascotes, ara anirem a veure si ens dona una mica de... Epa, mira, salvatge, això és una mascota,
Anem-li donant una mica de carinyo, a veure, tenim un 55% o així. Mira, l'ha acceptat, perfecte. Ara l'hem d'anar seguint. Suposo que fins que sigui amigable i el tinguem com a mascota. Aquí està, ja n'hi hem complert dos, ara ens... està la cosa complicada. A veure... Ah, aquí tenim barrets, amb pedra, paper, tisora, eh? Els barrets es guanyen amb pedra, paper, tisora. En aquest cas hem perdut, però els pots reintentar fins que guanyis, vull dir... Tornarem a tirar paper. Paper en paper. Doncs ara ens ha tirat tisora, ara li tirarem tisora a nosaltres, va. Tisora, paper, doncs ara tisora, vinga. Fins que no guanyi no pararé. Vale, ara hem guanyat i tenim un barret nou. Els barrets ens donen cosetes també, eh? Ja veureu. Ens els podem posar amb el botó menys. Tots els que desbloquegem cada missió els tindrem disponibles. Aquestes ulleres nap fantasmes, podem veure els fantasmes de naps morts, d'acord? Això s'està posant interessant. Augmenta 25% d'encert en les relacions d'intimitat, ens posarem el barret fort, sí, perquè ens convé. Aquell gat ens ha marxat, ara anirem a veure si aconseguim una mica de contacte físic, perquè, mira, aquí l'estem a punt de fer amigable, eh? El gat, a veure si, com es fa per tenir una mascota. Vale, ara és amigable, tornarem a xerrar amb ell. Això no compta com a mascota, no? Vale. Bueno, suposo que l'hem d'acompanyar i en algun moment ja el podem tenir de mascota. Anem a veure si ens dona una mica de carinyo al papa, perquè, mare de Déu. Vale, vinga, ens dona la mà. Bueno, anem caminant, doncs no sembla que el gat se'ns vulgui fer amic. Anem a donar una mica de carinyo, no ho sé, a veure. No el vol, bueno, és un gat, això ja ho hauríem de saber una miqueta. És un joc molt bonic, què us he de dir, és un joc molt bonic, veiem que van avançant les estacions també, veiem com el fons va canviant, nosaltres també, el nostre aspecte va canviant. Epa, vale, ara ho he vist, amb la corretja, li hem de donar carinyo i llavors amb la corretja aquesta ens hem de mantenir al costat. Això funciona igual quan tenim una relació, ja us ho adelanto, una relació amorosa. I ara hem tingut la primera mascota, es diu Valentín, com el gos de Qui no hi quien viva, el que sàpiga i sabrà. Per tant, ara agafarem l'altre, li donarem carinyo i a veure si ens el podem fer com a mascota també, a veure. Vinga, Dropo, camina, coi de gat. Ara es quedarà aquí quieto, la mare que el va fer. Vinga, camina, Dropo. Bueno, és un gatet, és que tampoc... Mira com corre el tio, mira cap aquí, coi, pesadilla. No, no. Bé, se'ns ha mort... Era el gat? Se'ns ha mort el gat, tu, hòstia. I no l'havíem ni pogut d'això. Bé, haurem de començar a ens espavilar perquè pertinença se'ns està d'això. Bé, a veure, el gat no vol saber res de pertinença. Anem a parlar amb el papa perquè ja té 43 anys. Vale, ara. L'esperança de vida... Hem d'arribar als... Epa, un regal. És que et vas trobant coses, no... Sorpresa, puja o baixa l'esperança de vida 10 anys, tria destinatari. Nen, el gat. M'és igual, vull dir. Al final, direu el que voldreu, però la missió és tenir-ne 3 i de moment ja n'hem tingut un. Ep, un gosset! Un gosset! També hi ha gossets, em pensava que només hi hauria gats. Això és molt bona notícia. A veure, anem-lo a agafar urgentment. Vine cap aquí, vine cap aquí. A veure, deixa't acariciar. No corris, malparit, a veure. Ara es fa el suec, a veure. Corretja, vinga, a córrer. Estan amb cuidado. Vols caminar? Tros de Dropo. Va, no t'ajeguis. Vine, vine. Ja el tenim, ja el tenim, ja el tenim, ja el tenim. Radu, perfecte. El Radu també ve amb nosaltres. Mira tu, quin altre. Ara tenim mascotes una. D'acord, n'hem d'aconseguir 3, que suposo que són 3 alhora. Vale, entenc, entenc. Així els has de donar carinyo abans que se't morin. A veure, ara aquesta està en plan salvatge, anem-la a domar. Vinga, corretja en mà i a caminar, vinga. No és difícil, òbviament, a veure, es diu un passeig per la vida. Vale? És un joc boniquet, és un joc per tots els públics, ja us dic, jo mateix... L'estic gaudint, el vaig jugar perquè volia també, fora de jugar amb la meva parella, el vaig jugar sol i em va agradar bastant. Vaig jugar-hi una horeta o així per passar-me les primeres missions. Vinga, aquesta mascota ja és nostra, la bola. I ara ens falta, doncs, aconseguir el gos. I així, d'això va el joc, bàsicament. Així de senzill és. Anar omplint aquestes barres, hi ha missions que estareu més centrats en omplir les barres, hi haurà missions que estareu més centrats en
en fer el que us demanin, i suposo que el mode de partida lliure és un mode on podràs triar tu com jugar, us aniran sortint els regalets, les mascotes, els altres naps i tal, i serà bàsicament això. Així que aquest és una miqueta el Minabo, Minabo, joc català i en català, us el podeu descarregar a la Nintendo eShop, el teniu disponible des d'avui mateix, i espero que us hagi agradat el vídeo. Moltíssimes gràcies i fins aviat. Adeu!